come on, come here. I found a thing for you. This world is nothing without your green and blues. Yeah, man, listen. El pitjor lloc físic on heu treballat. No, al final, la culminació de sexe i tal, al mig de la selva. Al mig de la selva? És que la calmeta era tirat amb les herbes. Així, sense cap mena de tovalloleta, no? Va, una miqueta, però sí, sí. Va, no puc superar això, no puc ni igualar. No, va. Friends old party portrait, and I miss making maids for you. De Regreso al Futuro, el vehicle que viatjava enrere en el temps, el DeLorean, davant, no era un DeLorean al principi. Com tant? Això és veritat. Que era una cabreta. Era una nevera. No! Perdó, perdó. I'm here, tell the truth, it's fine, all time, use it's fine.